Et cose segni? Sveglia. Che cose segni? Per la Diputació de Barcelona és molt important poder col·laborar amb les capitals de comarca i en aquest cas amb la capital d'Osona. Concretament avui som visitant la ciutat de Vic i hem signat un conveni amb l'alcaldessa de Vic per facilitar doncs, l'enllaç entre Vic i Calldetenes. Hem de pensar que totes les estructures que permeten la mobilitat entre els municipis de la comarca són molt importants, però també aquestes estructures han de ser estructures amables pels veïns i veïnes i no poden suposar, per tant, doncs, perjudicis de cara doncs, a les ciutats, a la ciutadania que doncs, ha de conviure amb aquestes infraestructures viàries. Nosaltres avui el que hem fet és signar un conveni per un valor de 450.000 euros per ajudar a la ciutat de Vic a fer de manera doncs, adequada aquest enllaç entre Vic i Calldetenes, fer-ho d'una manera doncs, pacífica amb els veïns i veïnes, de manera adequada, en què es respecti doncs, els nivells acústics, en què es respecti, per tant, doncs, aquesta mobilitat que hi ha de ser, però sempre des del respecte també als veïns i veïnes. Entre d'altres objectius, també treballem i col·laborem en projectes culturals, com és el projecte Episcopus, que és un projecte a tres bandes, amb l'Ajuntament de Vic i amb el Bisbat. Concretament, el que volem és col·laborar també amb aquest museu episcopal, que té un gran fons, un gran patrimoni, que doncs, es pugui fer difusió, es pugui fer doncs, aquesta també memòria del patrimoni que està doncs, recuperat a través del museu episcopal i doncs, garantir que aquest exercici de capitalitat cultural que fa Vic a nivell de la seva comarca, doncs, la Diputació també pugui garantir-lo. L'alcaldessa de Vic, avui molt contenta de rebre la presidenta de la Diputació, perquè crec que amb l'esperit fundacional que va fer Enric Prat de la Riba amb el que és la Diputació, de que és ajudar els municipis, sobretot amb comunicació, amb infraestructures d'ajuntar i de millorar les comunicacions del municipi i fins i tot amb la cultura, crec que avui la presidenta i l'esperit fundacional doncs, s'ha preservat perquè ens ha vingut a ajudar amb això, que la ciutat de Vic doncs, pugui tenir una bona comunicació dintre doncs, del seu municipi i en el veïnat i també doncs, en un gran projecte que té doncs, el nostre museu episcopal i el nostre bisbat. Davant d'aquest compliment d'aquest seu deure que porta doncs, des de fa temps, nosaltres com a ciutat només podem estar molt contents i molt agraïts.